És un gran plaer per a l'agrupació musical La Nova poder tornar a estar davant del públic per fer allò que més ens agrada, fer música. Encara el plaer és doble quan la música que interpretarem ens acosta a les nostres estimades festes de morts i cristians. El 17è concert de música festera apenas ens llevarà l'espineta que tenim clavada en no poder gaudir de les festes, però esperem que ens porte una poca alegria als nostres cors, que falta ens fa. Des de la Junta volem agrair als músics de La Nova l'esforç evident per enjuntar-se en aquestes circumstàncies. Per assajar les peces del concert ha estat una autèntica odissea trobar dies. I ara rebam amb un fort aplaudiment al director de l'agrupació musical La Nova, Antonio Lillo Pérez. Al senyor Paco. Pas doble compost l'any 2005 pel compositor Mario Roig Vila i dedicat a Francisco Martínez Moyà, amb afecte i admiració per tota la seva dedicació com a clarinetista, mestre i director de la Unió Musical L'Aranya d'Albaida.
Capitán. Marxa mora composta per Saúl Gómez Soler l'any 2018, dedicada a Jorge Baquer, capità Moro d'Alcoi per la Filà Moros Vers. Es tracta de la culminació dels 13 moviments de la suite Al-Ariba, música escrita expressament per aquesta capitania.
Caballero Alfonso. Marxa cristiana composta per Jordi Pérez Santonja, mitjançant la qual l'autor s'inicia en aquest gènere de la música festera. Aquesta obra va ser encarregada per l'esquadra Caballeros de la Barra i dedicada amb tota la seva estima a Alfonso Sanchís i a la seva família, capitans dels cristians de Banyeres de Mariola en l'actualitat. En aquesta peça es representen fets que, encara que semblen molt senzills, són molt emocionants per a tots els integrants de la festa, com començar a marcar el pas al ritme de la música o el fet de veure els capitans i capitanes de la nostra fila emocionant-se en un acte tan emblemàtic de les nostres festes com és l'entrada. Per a l'estrena, l'obra serà dirigida pel propi autor, Jordi Pérez Santonja.
Il·lusió, somnis. Són dues paraules que descriuen a la perfecció els sentiments de tots els músics en poder fer realitat aquest primer concert de l'any 2021. El so de les melodies àrabs, barrejades amb les marxes victorioses dels cavallers, ens transportaran a les tan entranyables festes de moros i cristians, en recordar els actes més emblemàtics, com ara les ambaixades, l'ofrena, l'entrada. En aquest primer concert, i de manera extraordinària, donarem la benvinguda als nous components de l'agrupació musical La Nova, una família que any rere any creix i es consolida com un dels pilars culturals del nostre poble i ens permet anar avançant per poder apropar la nostra música a tots els racons del nostre territori. De part de tota l'agrupació musical La Nova, donem l'enhorabona i la benvinguda a Jordi Castelló Sempere, trompeta. A Ramon Aparicio Bañó, saxofó. A Carlos Molina Camarasa, trompeta. Y a Juan Francisco Beneito Galván, trompeta.
li imposarà la insígnia al seu fill, que és membre de la banda. Tamil. Marxa Mora, composta l'any 2018 pel compositor viarenc Ferran Campos Valdés. L'obra va ser un encàrrec per part de l'agrupació musical La Jove d'Ibi, com a regal de boda a David Coloma Blanes. Tamil vol dir amic en àrab.
Arcum, marxa cristiana, escrita per Òscar Schaffer Serrano l'any 2018. Dedicada a José Luis Ballester Sanchís, capità de la filà Arquers de Benigani el mateix any, de part de la seva germana Anna Ballester Sanchís. El títol fa referència a l'arma escrita en llatí que hi utilitzaven els arquers per a lluitar en les seues batalles.
Manta, forca i festa. Marxa cristiana de Francisco Valor Llorens, composta per encàrrec de la Fila Maseros de Cocentaina l'any 2001, dedicada al seu capità Domingo González. Va ser estrenada per la Unió Musical Contestana en el concert de festes d'aquell mateix any i va acompanyar el capità durant l'entrada de moros i cristians. Marxa del Centenari.
Marxa mora composta per Amando Blanquer Ponsoda. Es tracta d'una de les peces més significatives dins de l'àmbit de la música de moros i cristians. Va ser escrita a motiu del centenari de la música festera d'Alcoi l'any 1982. El compositor va dedicar aquesta obra en memòria de don Camilo Pérez Monllor, qui va ser símbol de la música alcoiana en aquest any del centenari.
L'ambaixador cristià. Marxa cristiana de Rafael Mollor Grau. Es tracta d'una de les peces més emblemàtiques del compositor. Aquesta composició va acompanyar l'alferes Alcodià i els seus cavallers l'any 1993. Amb aquesta marxa, el compositor va ser guardonat amb el primer premi del Festival de Música Festera d'Alcoi l'any 1982.
Buenos días a todos, muchas gracias por asistir al concierto. Ya estamos llegando al final, nos quedan dos horitas para terminar. También el calor parece que aprieta un poquito ya, los que estamos al sol. Entonces, para terminar, una de las últimas obras que vamos a realizar va a ser una obra del compositor Enrique Alborch. Este año se conmemoran 20 años del estreno de esta obra, y también el título y las melodías nos van a hacer un poco referencia, por eso también la hemos puesto para el concierto, a lo que nos está pasando. El título de la obra es La Victoria, y yo pienso que todos unidos, guardando la medida de seguridad, y ya después de un año pasando esto, pues al final conseguiremos la victoria y pronto volveremos a realizar fiestas. Por eso, esta obra, La Victoria, para todos unidos, poder ganar. Gracias. Bueno, y ahora sí, ya para terminar el concierto, nos vamos a despedir, creo que con una obra muy entrañable para todo el pueblo de Bañeres, y vamos a acabar con el himno a la festa.
Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.